Quail Dance sense camps, quatre parets, eh? Doncs, el model, rere, rere, costa el dret, costa, eh? Diagonal esquerra endavant, tot sobre el dret, rere, costat girat, rere, costat davant, giro quart. Amb el dret, dret diagonal, tot sobre l'esquerra, i un rere, costat davant, rere, costat i davant. Amb l'esquerra, parts de mà, giro mitja volta dreta, i un xasé de costat a l'esquerra. I tornaria a començar. Rere, rere, el cos de l'estem, diagonal esquerra, rere, costat girant, diagonal en dret, rere, costat davant, pas, mitja volta, xa, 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 amb els camps.